L'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història i el Jan Pallissa i el Marc Vilà a tocar botons perquè els pugueu sentir des de casa. Ells són els ulls de Clio. Tanqueu els ulls un moment i imagineu-vos això. Un ésser gegantí, amb escates lluents, ales de ratpenat, urpes esmolades i una columna de foc sortint-li de la gola. Si t'ha vingut al cap un drac, no ets l'únic. Ja els podeu tornar a obrir. Ah, molt bé. Us ha vingut un drac? Sí, m'ha vingut el drac de Festa Major de Solsona. El drac bo us ha vingut. El drac bo. El drac és En probablement una de les criatures mitològiques més universals i persistents de la història de la humanitat, des de l'antiga Babilònia fins a Hollywood, Imagina't. passant per la Xina imperial, l'edat mitjana i les llegendes catalanes. Tothom té dracs. I tant. El drac ens ha acompanyat sempre. Sempre. Però, per què? Això ja no ho sé. Va, d'on ve el drac? Ara, D'on ve el d'on drac? és? Dels dinosaures. Qui el va fer, el drac? Els primers rastres de dracs els trobem fa milers d'anys, a Mesopotàmia. La deessa... Tot comença a Mesopotàmia, Sí, pot ser la quasi bé, història? sí, home. Bon lloc, bon lloc. Us hauria agradat viure a Mesopotàmia? No Molta especialment. calor, No, sí. molta calor, molta sorra. Doncs la deessa Tiamat, Sí. a Mesopotàmia, era una figura primordial i apareix representada com una mena de serp marina o de drac. Si anem a l'Índia, a una època similar, hi ha un dels textos més antics de l'hinduisme que també ja comença a parlar d'una batalla entre el déu Hidra i una serp drac que reté les aigües. És a dir, en un llibre religiós dels més antics que existeixen ja s'esmenten doncs, aquesta tipologia d'animal. I ja se'ls imaginen més o menys com nosaltres, els dracs. Sí, semblant. Passa que veurem que hi ha diferents tipus de drac, ja hi arribarem. Però el simbolisme és potent. El drac representa el caos, el desordre natural que l'heroi o la divinitat ha de vèncer per restablir l'equilibri. Però què és un drac? Què és ben bé un drac? Perquè no hi ha una definició única. Pot ser alat o no. Hi ha dracs sense ales? Sí. Ah, sí? Si els hi talles... Alat o no, amb potes o sense. Pot ser més com una serp, realment. Hi ha dracs que tenen... Bueno, el drac de Solsona no té potes, té De, urpes. de foc o d'aigua, però gairebé sempre sí que és gegant, impressionant i transmet poder. A Europa és típicament un monstre malvat que custodia tresors, normalment, i que cal vèncer. No és una persona, eh? No, Cal vèncer. cal vèncer. En canvi, a l'Àsia, especialment a la Xina, el drac és noble, savi i benevolent. Home, fan allò de l'any 9 amb aquell drac, que és Sí, molt sí. maco, allò. Exacte. Jo també feu el teatre vosaltres, eh? Sí, El drac aquest. sí. Ja, És una serp. llàstima que quan s'està emetent això ja no hi podeu anar, no podeu estimats venir. oients. Però a l'Àsia, especialment a la Xina, doncs, com us dic, és símbol de la pluja, fertilitat, força imperial. Per tant, no és una bèstia que ve a acabar amb l'ordre establert. No, de fet, fins i tot els emperadors eren considerats descendents dels dracs. Coi. És a dir, era una legitimitat... No els dels feien por emperadors. els dracs. No, al contrari, era un símbol això de fertilitat, de benaurança i un animal que agradable, tot i ser gran i fer por, relativament. Sí. A l'edat mitjana europea, el drac esdevé el mal en estat pur. No és casualitat, per exemple, que aparegui a la Bíblia, a l'Apocalipsi, com a representació de Satanàs, per exemple. I d'aquí neixen llegendes com la de Sant Miquel lluitant contra el drac, que tenim representada, per exemple, a la façana de la catedral de Solsona, o a Sant Jordi, que de fet avui estem celebrant Sí, senyor. aquesta... Bon dia de Sant Jordi. Ja heu comprat la rosa i el llibre? El llibre, només. Ja ho trobarem ara quan sortim. La rosa no en compres, de rosa? Va, ma mare. Surt de la sang del drac, la rosa. És molt maco, això, eh? La història ens sona, aquesta de Sant Jordi. Un poble atemorit, una donzella a punt de ser devorada, un cavaller que arriba per salvar-la i fondre l'espasa a les escates del monstre. Però aquesta versió de la llegenda, això crec que ja ho vam comentar en el nostre programa que vam fer en públic amb llum que podeu rescatar. I tant. Que Com? aquesta... Clicant a on? No ficaré aquí No, sota perquè no. No sabem busqueu, fer-ho. Entreu busqueu. al canal i busqueu busqueu vosaltres Sant Jordi. mateixos. Sí. Tampoc hem fet tantes coses com perquè sigui No, difícil mare trobar-ho. de Déu. No, doncs el cas que aquesta llegenda és una llegenda que es transporta, com hem dit, des de Catalunya a Grècia a l'Orient Mitjà, és a dir, és una llegenda extrapolable a molts indrets. Però pot ser que els dracs existissin? Però, poder ser... A veure, Teoria podria ser... curiosa.
Jo crec que sí, que és molt similar al que podria ser un dinosaure de l'època Galar. Teoria no? curiosa que vas molt encertat, estimat Marc, i és Gràcies, que alguns company. estudiosos creuen que els mites dels dracs podrien tenir una base real. I és que restes fòssils de dinosaures trobades per pobles antics, interpretats com ossos de dracs, podrien arribar a imaginar doncs, que eren dracs de veritat. Clar. Imagina trobar una mandíbula d'un tiranosaure sense tenir cap mena de coneixement de paleontologia, d'arqueologia. Què pensaries? Doncs que allò és un animal ferotge que qui et diu que allò ha viscut fa milions d'anys? Podria haver viscut fa 10 anys, Clar. aquell os. I altres teories diuen que els dracs neixen de la por als depredadors, grans felins, cocodrils, serps, tot barrejat a la coctelera de la imaginació humana. Hosti, és I que per la cosa és acabar, molt poderosa. us porto el meu top 5 dracs. Som-hi, top 5 Som-hi, ara som un canal de YouTube. Primer Som-hi, drac. endavant! Primer drac, sisplau, que avanci. Número 1. El drac de l'Arbós. Què dius de l'Arbós, ara? De sota de Una l'Arbós. trobada de gegants. Hòstia! És el Charizard. Hola, Charizard. Un dels meus Pokémons preferits. Ah, és un Pokémon, un això. Pokémon, Sí, és un Jo Pokémon. anava a dir de quin poble és el Charizard. No, és que el top 5 dracs pot ser molt variat. No sé Sí, si no, vosaltres i el tant. teniu, o vostè top 5 o top 3, No, però me l'havia descobrireu plantejat el meu. mai, no. El segon, el meu segon preferit, Està bé claríssim que sonaria això avui. Oh, patates i dracs! Patates i dracs. Un dels d'arribar millors- generacionalment? No, a mi me l'ha transmès l'Albert. És un dels millors openings que hi ha hagut mai a la història. Som-hi tots, derrotem-lo, derrotem-lo. És a dir, mireu, no cal que mireu la sèrie, mireu l'opening que dura 30 segons El nom és molt descriptiu. Són patates i dracs. Està bé. No hi ha més personatges. No cal complicacions, a No et vegades. venen coses que no són. Següent drac, sisplau, que avanci per aquí. Ens posem un moment nostàlgics amb el nostre papa, el drac màgic, que ens ha acompanyat a la infantesa quan marxàvem de primària, Ai. que ens ha emocionat a tots nosaltres. Quina tristesa. I següent drac, que passi també per aquí, us podeu imaginar quin vindrà, potser. No podria fallar. La draca. No, Ep, per favor. El drac de Solsona. Ui, és dit per la megafonia. El drac. Tots drac. els nens... Ja està, cap allà baix a Cala Carme. Sí, I marxar ja tots. està en carrer Sant Miquel a baix. Però clar, no podria ser menys que també hem de ficar l'altra versió de drac, que és Molt la bé. draca. Molt bé. Ara vindrà l'espadrera o farem el lleig? No, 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 Com a no. platxat que ets. I el darrer drac, que és el que m'ha portat a fer aquesta secció avui, no és l'espadrera que vaig ballar per Carnaval, sinó que és... Us sonarà aquesta cançó de quan éreu home, i petits? tant. Jo estic perdut. Princesa, la rosa i el drac, doncs el darrer és Sant Jordi, el drac de Sant Jordi, que és el que ens ha portat doncs, avui a parlar d'aquesta història de dracs en general. Si no sabeu quin llibre comprar, l'Albert va fer un llibre sobre Llobera... Sí. Pensava que anaves a dir sobre Sí, dracs. sí, sí, sí. Podeu comprar el llibre de l'Albert. Tot A el- on? No ho sé. Alguna llibreria o altra d'aquí a Solsona. I si voleu que us el firmi, DM. Tirem endavant, Tallarem Pau. això, tallarem Sisplau, això, que perquè, m'he Déu crescut, meu. m'he Si així crescut. intentes lligar les nits, ara entenc com et Sí, va, sí, eh? així estem. Bueno, jo m'agrada molt el dia de Sant Jordi, però avui no és dia de Sant Jordi. Avui és 8 de setembre de 1157. Bona festa major! Ja, tornem a ser en festa major. Monotema, T'ho juro, eh? Sí? Qui truca? L'Isanta que ha agafat el pregó. La policia de la festa major. Dic, que diu que el 1157 encara no es feia. Exacte. Ah, noi. Vale. Perdó. Però ja hi havia la Petit Fanjàs al segle Sí, XII o home, no? i tant, mare de Déu. Perdó, canviem, anem a... Perdó, és que és sentir 8 de Era setembre... per fer un gag, eh? Era per fer un gag, lo de la festa major, però realment ens situem És al 8 de humorista, el Pau. setembre. Sí, sí. 8 de setembre de 1157. Molt bé. No sé si a Oxford era festa major o no, però aquell dia, La Petit Fanjàs d'Oxford. Suposarem que no, per si de aquell cas. dia hi va néixer un nen molt bonic, que es deia Ricard. Oh, les cançons que m'agraden, eh? Ricard, el nostre amic Ricard tenia uns pares, fins aquí, Normal, un nen normal, tot que nen. es deien Richard, no? El nen. Leonor d'Aquitània i Enric II d'Inglaterra. Això ja no és tan normal, eh? No, Ser príncep? ser fill Ser del príncep ja senyor no. Enric, no. No. Bueno, del senyor Enric sí, però que el Però senyor d'Enric Enric sigui II el no. rei, d'Anglaterra. clar. I direu, hòstia, calla, és l'heredero del tron. No, No és príncep? no. És bastard. No, És el germà petit. Clar, Ah, bueno, clar. clar. Ja en teníem dos de germans abans, un que resulta que també es deia Enric,
Que serà l'Enric III? Enric el Jove. Aquell narcisisme de posar el mateix nom del No pare cal, al fill, vull dir, tenim molts noms al món, com per... També n'hi havia un altre que es deia Jofre i després de seu encara en vindria un altre. I com és que els hi Imagina't. posaven noms catalans? No, els noms catalans els hi he posat jo. Ah, val. Es tradueixen. Jofre en anglès com seria? Goffrey, no? No, Jofre i ho fan allà al... Sí. Molt car. Sí, coi, sí que deu ser Jofre, sí. Bueno, total, si podeu xerrar un moment. Pues, No, sí, ara de no, sobte. però en teoria els noms de reis es poden traduir. Vale. Clar, la reina Isabel... Felip VI. Clar. No es diu Felip. No, Es diu Felipe. es diu Don Felipe. Vale. Doncs amb aquest, amb el que acaba de néixer, diu no, mira, li donarem 4 comptats i I que espavili, que ja s'espavili, està, ja està. saps? Les molles. I mira, diu que el noi, a mesura que va anar creixent, es va anar fotent guapo, saps? Era un tio així pèl roig, Bon partit. un tio alt, Guapo i pèl roig. un tio aventurer, un aventurer nat. I el que atrau molt a l'adolescència, que és amant de la poesia. Hòstia, això... Això, mira, Torna tu has boig. lligat molt, no?, per ser poeta. Molt. No soc poeta, jo, Pots fan dels poetes. El Pau, si us Tot el trobeu tres poetes. una nit al castell, us Sí, recitarà si uns té versos foix. de Miquel Martí i Pol. Salvador Que Espriu. veureu Com a molt us faré la morts. broma aquesta de que Miquel Martí i Pol eren No, tres. Bueno, no. va bé. L'altre. Això sí, diuen que tenia una mica de mal geni, el nostre amic. Tot no es Acaba pot de néixer. tenir. No, esclar, a veure, No. poesia i mal geni, bueno, ja és Defecte això o una altre. mica. I malament, perquè diu que aquest mal humor se li va escapar de seguida de les mans i el 1170, quan el nostre amic Ricard tenia 13 anys i quasi bé només havia de seure allà al banc aquell de la plaça Major a menjar pipes. Tots hi hem segut, Tu Home. no hi has segut, no? Home, i tant. Ah. Que no és un banc, per altra banda. Bueno, però- és exacte, una és una pedra. finestra. Sí, és una finestra de contribucions. bueno, Contribuïm. Mai s'ha vist ningú dins treballant allà, Perdoneu, però algú ho havia de dir. en fi, que tenia 13 anys i en comptes de menjar pipes va dir: tu, prepararé un complot contra el meu pare. Allò que t'avorreixes i dius, mira, Sí, i no ho va fer sol. Tenia el suport del seu germà Enric, el gran, l'hereu. el gran i l'altre gran també, El el Jofre, Jofre, tots el dos. Gofrey. Tots dos el van ajudar. Tots els fills contra el sí, pare. al tanto, perquè la mare també s'hi va sumar, L'Aquitània, la senyora la de senyora l'Aquitània. Leonor, L'Enric II aquest devia l'Enric ser un cabron, II, hòstia, i al tanto perquè també tenim un personatge nou aquí a la història que és Felip II de França. És que quan menys t'ho esperes hi ha un francès a la cantonada que t'està esperant allà. També hi havia un Felip II a França? Sí. Aquest senyor era bastant Guillem? amic del nostre Ricard, diu que eren amics. Ui, ui. I direu, per què vol fer un complot contra el seu pare? Per què vol fer un complot contra el seu pare? Doncs És una mira, gran pregunta, Albert. la raó és molt senzilla, Albert. Resulta que hi havia una noia Sempre hi ha una noia. que era Adela de França, germana de Felip II de França. I que era la gran enamorada del nostre amic I es Ricard. va haver de fer amic del Felip per poder arribar a l'Adela. Potser sí, però en tot cas ja havien pactat fins i tot el casament i atenció perquè giro dramàtic dels esdeveniments, el pare va decidir que en comptes de que la noia aquesta es casés amb el seu fill, seria la seva amant. Hosti. Bueno, entenc que la noia també hi devia estar d'acord. Bueno, segur, Bueno, no és, però- en l'any 1170 no Potser crec que fos una no, condició i el imprescindible. 2025 haurà d'estar... Potser t'hi malauradament, trobes, tampoc. Dius, hosti, Val, foto val, aquí. val. Diu, bueno, doncs escolta, anem a fer el complot. Resultat del complot. Enric el Jove mor. Hosti, Nyaca. li va sortir bé. El segon, el Jofre, comença a preparar el terreno per ser el rei. Ja comença a Ja tenia, escalfar. dir, vinga, escalfem. I al cap d'uns anys el pelen un dia caminant pel bosc La mare de mentre la caçava. font. Mare de la font, una fletxa perduda, xaca, vinga, adéu. El nostre Ricard, que tenia entre 0 i cap possibilitat de ser rei, és el següent en la línia successòria. de quatre és el ducats. següent, ai, que el pelaran també. Però clar, ha fet un complot contra el seu pare que encara és el rei. És a dir, no se'n Està pot malament. enfiar gaire No. de passar-li el tron. I per tant diu, calla, que en tenim un altre de més petit, que es diu Joan, li passarem el tron amb aquest, d'acord? Per tant, decideix nomenar el seu germà Joan hereu del tron i el nostre Ricard, que ja es veia rei, va dir, sí, home, sí que serà aquest. Sí que serà Ara aquest vol germà matar el meu. germà. Sí Ja que ho veig serà a aquest venir. germà meu. Recordeu el mal humor del principi? Sí, també a vegades, Sí? amb l'etiqueta de mal humor, Sí? es deixen passar coses Sí, que sí, no ara, són de coses mal ara. humor. Doncs va Planteu-vos. treure el mal humor i va decidir Planteu-vos. trucar a un amic íntim seu. Com ho va fer? A veure, agafa el telèfon. Quin número tenia? 8888. Ui. Don Felipe? No. Don Felipe? Pot parlar bé castellà? Sí, perquè Posa't això per fer de Felipe. tots posa't parlaven això. en castellà. I has de fer veu de nas. Els borbons tenen veu de nas. No devia ser borbó aquella època És encara, vostè, Don Felip de França? Oui, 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 oui. bonjour. Oui, oui, oui. Je m'appelle Philippe. Diu que eren amics íntims i que eren molt íntims. Ma. Sí? Em dius que sí, eh?
allò que et vaig dir l'altre dia per WhatsApp. Oui, Ricard. Sí, Oui, vale. Ricard. Com hem acabat fent Vale, això? vale. Gràcies, Ricard, Felipe. que guapo que ets, Ricard. Venga, gràcies. Felipe. Ricard. Cuelga, Felipe. Cuelga, Felipe. Cuelga tu, por favor, cuelga tu. Oh, vale. Ricard, com me gusta. Molt bé. Ja està. Tot això era per explicar que per què no ho he acabat d'entendre. No, jo? és que no ho hem explicat perquè he dit que li havia dit l'altre dia per WhatsApp, perquè ell no tenia el guió, saps? Llavors... Què es van dir per WhatsApp al segle XII? Li va dir, escolta, el meu germà petit ara diu que ha de ser el rei, però ell no en té cap culpa, li ha col·locat el meu pare allà. Per tant, hem de tornar a anar en contra del meu pare. I el Felipe li diu, sí, home, sí, i tant, cap problema. Tot ho farem. Total, que el dia 6 de juliol del 1189... Sant Fermín és ja era, En aquella època, el 6 de juliol, ja era... S'enfronten a Enric II. I aquest cop el resultat és la mort del rei d'Anglaterra. El pelen, Pele el seu pare. No sé si alegrar-me'n, I el 6 de juliol d'aquell mateix any, al Palau de Westminster, el nostre amic Ricard va ser proclamat rei d'Anglaterra. Per fi, Ricard, per fi. Ricard III, cor de lleó. Un aplaudiment pel nostre rei Ricard. Molt bé, visca! Visca, Ricard! Molt bé, Ricard! I atenció, perquè ara direu, començarà la calma, no? No, home, si és qui ens pensem que és, no. Just al començar el seu regnat, els musulmans conquereixen Terra Santa. Molt bé, companys. I el nostre Ricard, També, en comptes de mirar-s'ho per la tele, diu no. Vaig a fer una cosa que a mi m'agrada molt més. Va fer un WhatsApp aquí. Va trucar, va agafar el telèfon. Una altra vegada el 8888. Ai, que truque. Felipe? Oui? Felipe, vale. Oui. Escolta, hem de fer una cosa. Hem d'anar a Jerusalem. Jerusalem? Sí, hem d'anar a Jerusalem perquè hi ha uns agent allà que l'han conquerit i hem de tornar-hi a plantar la creu allà, Puc recordar que aquest senyor que porta això al nas i parla en francès és regidor de cultura de Solsona? Efectivament. Oui. Vale, gràcies, Felipe. Cuelga, Felipe. Cuelga, Felipe. Cuelga, Felipe. Vale, molt bé. I el va penjar. Hem de tancar els ulls de client d'una vegada, no té cap sentit el rumb que està prenent això. Jo diria hem de recuperar més sovint aquesta secció en què em poso unes ulleres i faig veuetes. I què? Van cap a Terra Santa els dos? Que van cap a Terra Santa els dos i dieu, home, un viatge tan llarg, no van tenir cap enganxada? Però què vols dir per enganxada? Per enganxada, no, les enganxades sèries ja les havien tingut abans. Vale. Ara em refereixo ja a enfados. I que baralla personal. Home, amb el mal geni que tenia... Diu, mira, van tenir-ne dues d'enganxades. La primera va ser, recordeu l'Adela, la que s'havia de casar... La germana del Felip. Sí, que després es va liar amb el Allitar pare. amb el pare. Molt bé. Doncs ara que el Ricard s'hi podia casar, va dir, doncs ara no. I es va enamorar d'un altre. Doncs molt bé, Adela. El Felip es va enfadar perquè diu, estic donant-te tot per la meva germana. El Felip es pensava que havia agafat turno com a la peixateria, que era el següent. I no va així l'amor, nois. No va així, es va enfadar. Bueno, i una altra cosa que també va passar. Podríem resseguir durant moltes hores tot el que van fer aquesta gent allà a Terra Santa i totes les croades i tot això, però resulta que hi ha un moment que el nostre amic Ricard l'empresonen a Alemanya. Com el Puigdemont? Però sense ser-ho. És que no s'hi ha d'anar a Alemanya. Com sense ser-ho? Sense ser el Puigdemont. Sí. I el seu rescat era molt valuós, però semblava que no interessava a ningú. Tot aquest amic que tenia, i el seu germà Joan, a qui ell, recordem que no li havia fet res, tot i que era l'hereu del tron, van arribar a oferir 80.000 marcs als alemanys perquè el mantinguessin a la presó. Quants marcs? Molts marcs, moltes fotos, en tenim un i en tenim prou. Sí, jo també, a vegades amb un sol ja em sobre. El 1194 la seva mare li va pagar la fiança, va poder sortir de la presó, i en una carta del Felip al Joan li diu... Felip... Un moment, que estem buscant la pàgina, perquè ve de lluny la carta, ve del segle XII. De fet no la tens, No la tens, doncs no podràs llegir, noi. A veure, Felip, què li dius? Cuida't, comença la frase. Sí, estem ja bastant passada la meitat de la frase. Cuida't, el dimoni ha estat alliberat. Molt bé, molt bé. Ja està, ja. On està, Ricard? Ja està, Felipe, que necessito el guió, jo que només aquí a París, Ricard. El dimoni és el Ricard? Sí, senyor. Es refereixen amb ell... No eren tan amics? Imagina't. Imagina't els enemics, com devien ser, si els amics li deien dimoni. Total, que el Ricard surt de la presó, diu, no, jo això m'hi he de tornar, m'han traït, comença a intentar resar tots els castells que l'havien traït, perquè no només eren el seu germà i el seu amic. Que noi sempre està en guerra amb tothom, Sí, és increïble. I resulta que decideix perdonar el seu germà, És a dir, encara fins i tot aquí
és bon vell. El 25 de març de 1199 Que es mori ja. van sonar les campanes. Gràcies. I el nostre amic Ricard va ser ferit al coll amb una fletxa. Tot i que els metges van aconseguir retirar-li, la ferida era irreversible i va Gràcies. morir el 6 d'abril als braços de la seva mare. Aquesta, amics, és la història de... Ricard III, cor de lleó. Molt bé, un aplaudiment pel Ricard. No ho sé. Jo aplaudiria més la interpretació del Felip II. Aplaudiment tímid, per Ricard Cordelló. Jo recomano una sèrie, un capítol d'una sèrie de la BBC, que és una sèrie... Bueno, és BBC? BBC, que fan unes ambientacions històriques molt bones, que parla de Ricard cor de lleó i crec que està a Prime Video. I és Hosti, jo tinc això del Prime Video, a partir de tu. textos Mira. a partir de textos de Shakespeare. Oh, és a dir, molt Ricard bé. cor de lleó, text de Shakespeare. És molt bona. Quina Molt vida bé. més moguda, companys. Sí, Déu-n'hi-do, Nosaltres portem un quart de vida gairebé i Al tanto. no hem fet res comparat amb Ni aquest ganes, Tampoc cal anar a matar el pare, eh? No voldria. La germana o el germà, mira. Tu ho tens complicat, això, eh? Bueno, és que potser ja ho va fer, per això ho té complicat. Ui, va, deixem això. En fi, companys, jo proposo acabar l'episodi d'avui parlant de l'atleta més ric de la història. Qui diríeu que és l'atleta que ha cobrat més diners en tota la història, companys? Michael Phelps. No, Usain Bolt. Jo No. és que no conec atletes, Ja està. jo. algun sabràs. El que et sona és molt ric, eh? Usain Bolt és l'únic Te la- atleta te que... la- Oscar acaba de dir. Pistorius. No, aquest pobre Òscar no. Pistorius, Aquest està qui? a la presó. Oscar crec. Pistorius, persona curiosa. Potser la gent des de casa que en sap més dirà el Pau segur que no és. El golfista, Tiger Woods. Tiger Woods no. Michael Jordan tampoc. Roger Federer tampoc. Mireia Belmonte tampoc. Tampoc. Cristiano Ronaldo tampoc. No. Oleguer Preses tampoc. Qui és Raúl Tamudo. Raúl Tamudo tampoc. LeBron Ell James feia tampoc. molta por perquè era el Raúl Tamudo. Almenys sabríeu endevinar la disciplina de l'atleta més ric de la història? De dir, es dedicava o es dedica a això, a aquest esport? 100 metres lliures. No, Natació. no, Golf. no, Bicicleta. no, Boxa. no, Pues no, no, vols dir que és atleta? no, Béisbol. no, Pàdel. no, Cricket. no, Jo ja no sé més esports. escacs tampoc. Em rendeixo. Acompanyeu-me al segle II, Imperi Romà. Un Gladiador. moment, perquè pensava que era improvisat i veig que el Pau no és una frase que hi havia que viu, És la Shakira, l'atleta més rica. Ja remenava els malucos aquí al segle II. Les cançons són grans hits dels mundials de futbol perquè sí, És que jo quan he entrat a penjar les meves he quedat molt descol·locat. que van De abans què de en parlaran? Any 104. A Lusitània, a l'oest de la península Ibèrica, hi neix Gaius Apuleius Diocles. L'actual Hòstia. Portugal. Hola, Poleio. Quedem-nos amb Gaius. Gaius, si voleu, Gaius, d'acord? sí. Home, La seva veus, família Gaius. és humil i de poca cultura. De fet, ell no aprèn mai a llegir i no sap un borrall de res. Pobret. Fins No aquí li- podria ser la biografia de qualsevol futbolista. No li feia falta. Sí. tu, Oito. No crec que el Messi o el Cristiano Ronaldo No apunta gaire fort. hagin llegit massa cosa. I com aconsegueix transcendir a tals nivells que arribi el pic de que el 2025 en parlem als ulls de Clio? Déu-n'hi-do. Doncs dedicant-se a l'esport rei de l'imperi romà. Top 3 cançons del És Mundial. molt ben parida, aquesta. Està bé, eh? Pitbull i Jennifer Lopez. Imagina't. Estem parlant de les carreres de quadrigues. Les curses de carros eren un esport equivalent, més o menys, a la Fórmula 1 actual, perquè cada cursa era un gran premi, més o menys, i els pilots pujaven a un carro estirat per 4 cavalls. L'únic que, clar, no hi havia airbags, no hi havia cinturons, Ja m'ho imagino. no hi havia mesures de seguretat, i els pilots s'embutxacaven autèntiques fortunes per guanyar carreres, perquè és això, era un esport molt perillós, que t'hi jugaves la vida, molts atletes morien o es lesionaven, o els cavalls també perdien la vida, però era un esport de masses. Resulta, doncs, que el nostre amic Gaius Apuleius Diocles, no et posis això, per fer de Gaius, si toqués, és bo en les curses, no sap Vale. llegir, no sap fer res, però és bo fent córrer cavalls, tan bo que acaba aconseguint el millor palmarès de la història. Molt bé, no? El Gaius. Sí, ara amb la cançó aquesta ja veuràs com t'ho explico. Mira. A veure. Ha donat grans cançons al Mundials. futbol i als mundials. És i de als lo Jocs millor que ha Olímpics. donat les cançons a futbol, perquè perquè gaire gran cosa més. El Gaius corre 4.250 curses. Hòstia, jo ja fora mort. No, bueno, corrien els cavalls, eh? Ah, vale. Igualment ja fora mort. Sí. D'aquestes en guanya més d'un terç. Molt bé, està, Ah, trobo. molt bé. I més d'un terç queda segon. Bueno, molt millor encara. Per Sí, tant, sí. el 66% de les curses queda el primer o segon, aquest tio. Molt bé. I en va córrer Molt bé. 4.300 gairebé. Molt bé. Hi havia dies en què l'espectacle consistia en fer-lo sortir l'últim
i que remuntés. Que els avancés. Hòstia, està molt, I el tio molt bé feia, aquest espectacle. No, el tio se n'aconseguia de... Jo crec que tenia els cavalls dopats. No sé si hi havia control de dopatge. Era una estrella, tampoc interessava. Li controlaven l'orina al cavall. Cosa que li provoca molta fama i guanyar molts diners. El tio arriba a guanyar 35.836.120 sestercis romans. Que això en Això euros són, exacte. Això, En pessetes? Dinero en el tiempo, Sí, 15.000 milions de dòlars. jo ja fora mort. I direu, molta pasta, però l'atleta actual que ha guanyat més diners, més o menys què? Què? Quan? És Michael Jordan. Ah. 10 vegades menys. El romà 10 vegades... No, aquest 10 vegades el Michael menys, Jordan 10 vegades Hòstia, menys noi. i el romà 10 vegades més que Michael Jordan. Això no ho pot dir tothom. De fet, només ho pot dir ell. No pot dir ningú en tota la història. I d'això estem parlant del segle II, any 104. És una bestiesa absoluta que ningú aconseguirà superar mai. Ui, que em moro. No, quin directe no, Diocles, jo estic a punt de retirar-me ja de la ràdio, ella es retira amb 42 anys, una edat molt avançada per l'època, Sí, i en plaga li fan un monument a Roma, al Circ de Neró, que és l'actual Vaticà, i aconsegueix aquest mèrit de ser l'atleta amb més pasta de la història, que no el superarà ningú, segurament. Si no s'hi posa el Pau, que no. No. T'entrenarem i et farem un gran atleta. Molt bé, gràcies. Tenim molta feina, Hòstia, Adéu. en teniu per Serà la estona. següent temporada d'Ulls de Clio, la superació Només de Pau. serà això, serà com Cel i Espanya preparant-se per anar a la marató de Nova York, saps? Doncs espero que tinguis una mica més de sentit comú. Escolta, la frase d'avui podria ser aquesta, però és, si voleu que us el filmi, per DM. I amb això tanquem els Ulls de Clio i ens veiem d'aquí 2 setmanes. Adéu-siau. ¿Por qué no te callas?